Estimats lectors i lectores, he de donar-vos una bona notícia. Torna Caterina Cremec. Efectivament, la vampira valenciana torna amb més ganes de mossegar que mai, decidida a atrapar el caçavampirs i venjar així la terrible mort dels seus pares. Caterina s'ha fet cosmopolita i viatjarà des de Brasil fins a Rússia a la caça del malvat Roman. Tanmateix, no ha oblidat la ciutat de València i per això regressarà amb nosaltres. Per això hi ha altres causes que ja descobrireu. Nous personatges l'acompanyen en aquesta ocasió. Un zombi que juga a futbol, una santera que practica el vudú, un pirata informàtic, una aspirant a vampira. La desfilada és impressionant. Però Caterina no abandona els vells amics i acceptarà col·laborar en el nou projecte de Tacho i Xana, recaptar diners per a un alberg social. I heus-la sí convertida en la presidenta de l'equip de futbol més extravagant de la història esportiva. Solament us diré que l'entrenador és Ducan, l'home llop. Tantes ocupacions no li resten temps a Caterina per a l'amor, o millor dit, per al desamor. I és que les coses amb Víctor Drus no van bé del tot. Si voleu saber si l'equip de Caterina guanyarà el partit contra els del Cabanyal, si triomfarà l'amor amb Víctor Drus, si finalment Caterina aconseguirà atrapar el caçavampirs, haureu de llegir La venjança de Caterina. Amb aquest llibre aprendreu més coses sobre els vampirs. És veritat que són immortals? Poden transformar-se en rates penades? Com ataquen els humans? Caterina us mostrarà aspectes desconeguts dels vampirs. I és que ella, a pesar de tot i sobretot, és la vampira més famosa del nostre país. Ni Dràcula, ni Nosferatu, ni l'Estrat li arriben a la sola de les sabates. Caterina torna i ha arribat l'hora de la venjança. Els més covards us aconselle que es tanqueu en casa, passeu el forrellat a la porta i us amagueu sota el llit, provistos, això sí, de rastres d'ais i de crucifixos. Els més valents, en canvi, us recomane que s'acosteu a la llibreria més propera i demaneu aquest llibre, La venjança de Caterina. No ho oblideu.